Benvinguts a l'entrevista de l'estiu. Avui comença amb el pregó, una de les grans cites de l'estiu a Barcelona, la Festa Major de Gràcia. Segurament un d'aquells esdeveniments que ens recorden que la ciutat és sobretot la seva gent, perquè la dimensió i la capitalitat de Barcelona fan que sovint el debat polític, les infraestructures i els grans esdeveniments centrin la seva agenda informativa. Ara fa justament 2 mesos que la ciutat canviava d'alcalde. Com saben, per primer cop Barcelona té una alcaldessa amb qui avui volem conversar sobre les coses que han passat durant aquest període, que Déu-n'hi-do de les coses que han passat. Ada Colau, alcaldessa de Barcelona, bon dia, gràcies per venir a l'entrevista de l'estiu. Molt bon dia, un plaer. Doncs ahir fa justament 2 mesos que vostè és alcaldessa, que va ser investida alcaldessa de Barcelona, i justament aquesta mateixa setmana, el dilluns, vostè es despenjava al seu Facebook amb aquest comentari que ara podran veure els nostres espectadors. És aquest. Diu, aparentemente tengo más poder que nunca y sin embargo en cierto sentido me siento más impotente, escribía Ada Colau. A diferencia del activismo social, ahora no puedo actuar para dar respuesta a casos individuales. Sí. Què ha passat, alcaldessa? Ara ja entén millor els polítics? No és ben bé això. En realitat, m'ha sobtat, suposo que és per mancar de costum, que un exercici de transparència i d'honestedat, de compartir els processos, les dificultats que et vas trobant i els límits que et trobes, es veu com una cosa extraordinària i una anomalia, i aleshores es destaca aquest sentiment d'impotència, però en realitat el conjunt de l'escrit del post el que explicava és que em sentia amb una grandíssima responsabilitat, que havia d'intervenir a una escala superior i fent polítiques estructurals que donin respostes col·lectives i no individuals, i aquest era el sentit de l'escrit que vaig fer. Però que al mateix temps, al tenir un lloc de responsabilitat amb molta visibilitat, això genera que molta gent t'interpel·li des del seu cas particular i que et demani ajuda, i clar, tu no li pots donar, però no per impotència, sinó perquè estaries prevaricant o estaries fent tràfic d'influències, vull dir que això no es pot fer, no? Aleshores, però clar, et trobes amb la realitat cada dia i tens ganes de poder-li donar resposta de manera immediata. Clar, en l'activisme social no podies fer polítiques estructurals d'habitatge, d'alimentació, etc. Però podies mobilitzar-te per donar suport a un cas concret. I aleshores, més aviat el que feia era compartir aquesta diferència entre... Però les dues coses són necessàries i no es tracta de viure-ho en si mateix com un límit. I aleshores, el que em fa gràcia és que un exercici de transparència i de compartir aquestes coses amb les que et vas trobant i que vas reflexionant, això es viu de manera excepcional i es veu com... Sí, suposo perquè tampoc és molt habitual en els representants polítics, o almenys tal com els hem conegut fins ara, i queda clar, de fet, llegint el seu post, que es refereix a casos individuals, però ara m'agradaria fer-li una pregunta una mica més enllà. Aquesta impotència l'ha detectat també en afers que no són estrictament individuals? Per exemple, en el Top Manta, ara que està tristament d'actualitat després de la mort d'aquest ciutadà senegalès a Salou, se sent impotent, per exemple, per erradicar un fenomen com aquest? No, a veure, tenim els límits que ja sabíem que teníem, és a dir, estem parlant d'un fenomen global, estem parlant del fenomen migratori, estem parlant d'unes lleis d'estrangeria estatals i europees que tenen clarament components racistes i que no estan donant resposta al fenomen migratori, i al contrari, estan generant problemes, perquè estan condemnant a la il·legalitat a un munt de persones que venen aquí per treballar i per tenir una esperança de vida, cosa que també hem fet a Catalunya i a l'Estat al llarg de la nostra història, quan no hi ha possibilitats o quan hi ha repressió, quan hem patit una dictadura, doncs també aquí vam tenir un munt de persones que van migrar a França o a Amèrica Llatina. Aleshores estem davant d'un fenomen migratori que ha de tenir, evidentment, una resposta global, que com no l'està tenint de forma adequada, a les ciutats ens trobem, i això passa a Salou, passa a Barcelona i passa a totes les ciutats, bàsicament, ens trobem que generen situacions de criminalització de certs col·lectius que s'han de buscar la vida literalment com poden, perquè estan condemnats moltes vegades a la il·legalitat. Ens trobem amb aquesta economia submergida que no és voluntària, sinó que és obligada per una situació d'injustícia. En aquest sentit, hi ha un límit que ja el coneixíem, vull dir que no podem dir que fóssim ingenus, no ens l'hem trobat ara, ja sabíem que existia, i el que hem de fer és utilitzar totes les eines que estiguin a disposició del municipi per intentar donar-li la millor resposta possible, sapiguent que no està tot en mans del municipi, però sí que es pot intentar buscar alternatives des dels serveis socials en els casos de vulnerabilitat, i intentar buscar també alternatives en l'àmbit laboral, com ja s'ha començat a fer a Barcelona, que gràcies al teixit associatiu, per exemple, s'ha ficat en marxa ja un primer projecte pilot de cooperativa, de recerca de ferralla per als col·lectius que van sortir de la nau del Poble Nou. Alcaldessa, la Guàrdia Urbana ha rebaixat la pressió sobre els venedors ambulants, sobre el Top Manta? En cap cas nosaltres no hem donat cap instrucció de rebaixar la tensió. El que hem dit és un fenomen global, és un fenomen també que respon a casos de vulnerabilitat, i per tant hem d'intensificar
la resposta social, o sigui, es tracta d'afegir una resposta social, estudiar a mig i llarg termini solucions laborals, no? Com pot ser aquesta cooperativa de Ferralla que ha començat a funcionar al Poble Nou, que sembla que ha començat molt bé i que per tant es pot extendre aquesta solució. Evidentment, la presència policial ha de seguir sent-hi, perquè si hi ha una sobreocupació de l'espai públic que genera un problema, una activitat econòmica que no està pagant impostos, doncs també s'ha d'abordar policialment, però sabem que la solució no serà policial, no? I per tant, els dispositius policials segueixen, nosaltres no hem donat instruccions de retirar-los en cap cas, però sobretot el que hem fet és intensificar, i de fet el lloc on hi ha més pressió d'aquest fenomen, que és Ciutat Vella, doncs la regidora, no, que no ha fet vacances, està treballant molt intensament, s'ha reunit amb els eixos comercials, s'ha reunit també amb col·lectius de treballadors del top manta per buscar aquestes solucions a mig i llarg termini, no, que vagin més a les causes i no tant als efectes. Per tant, els comerciants de Barcelona poden estar tranquils en aquest sentit, que segons l'alcaldessa no s'ha rebaixat la pressió policial, continua estant prohibida la venda ambulant a l'espai públic. Està prohibida, i a més és que l'ocupació intensiva de l'espai públic, més enllà de la il·legalitat, és que genera alguns problemes de seguretat per tothom, no? També pels vianants, pels propis treballadors del top manta, i és una activitat que també s'ha d'insistir, no? És evident que no es fa voluntàriament, sinó que es fa per una situació de necessitat. Doncs anem a parlar d'aquesta situació de necessitat i anem a veure com abordem dins de les limitacions municipals, però com intentem buscar solucions alternatives, que finalment és el que resoldrà el fenomen, no tant, perquè per molt que es sancioni, si hi ha una situació de necessitat, la situació no desapareix, no? I per tant hem d'anar més a les causes. No, li preguntava perquè s'havia generat, no, aquesta certa inquietud entre determinats sectors comercials, sobretot també després d'algunes manifestacions d'algun regidor del seu equip, que parlava de la criminalització de la pobresa, referint-se a aquesta persecució policial, després també de l'assistència de la regidora de Ciutat Vella a una manifestació en suport també del col·lectiu senegalès, i això també havia aixecat algunes suspicàcies. No, però és perfectament coherent. O sigui, de fet, nosaltres defensem el comerç de proximitat i el tenim com una de les prioritats. Estem treballant amb un pla de suport al comerç de proximitat, però si s'hi fixa, els estudis dels que disposem diuen que ataca molt més el comerç de proximitat, el comerç petit, familiar, que a més no només genera molts llocs de treball a la ciutat, sinó que a més és el que dona cohesió als barris, el que dona vida als barris. Doncs és un problema molt més gran, que afecta molt més el comerç de proximitat, les grans superfícies comercials que es van impulsar en el mandat anterior, com és la Maquinista, l'Heron City, etc. Aquestes ampliacions de centres comercials, això sí que genera una desertització del comerç de proximitat. En el fenomen del top manta també és veritat que en algun lloc puntual pot ser un problema, però sobretot és un problema de vulnerabilitat social i de buscar solucions alternatives a un problema d'un col·lectiu d'uns centenars de persones que no estan fent això voluntàriament. Tornem al Facebook de l'alcaldessa, que és una mina, aquest Facebook. M'esforço per ser transparent i per compartir. Cal consultar-lo regularment. El dimarts escrivia l'alcaldessa responent unes crítiques del ministre d'Indústria, José Manuel Soria, contra la moratòria d'equipaments turístics de Barcelona, i li recomanava al ministre que anés a estiuejar a la Barceloneta i no a l'hotel de Punta Cana, deia, en relació a la polèmica que hi ha hagut al voltant del ministre i de si ha pagat o no la factura i tot això, i li recomanava al ministre que l'any que ve vagi a estiuejar a la Barceloneta. Doncs bé, què es trobarà a la Barceloneta el ministre si l'any que ve li fa cas i decideix anar a estiuejar a la Barceloneta? Avui, sense anar més lluny, el diari La Vanguardia dedica el seu suplement Viure a la Barceloneta, sota el títol Alarma a la Barceloneta. Assegura que la saturació d'apartaments turístics il·legals, els comportaments incívics fan que els veïns un estiu més tornin a estar cansats, saturats, farts d'aquesta situació. Què farem, alcaldessa? Nosaltres ho hem dit sempre, el turisme ningú discuteix, és un dels principals actius de la ciutat i precisament hem de treballar per fer que sigui sostenible, perquè si permetem, amb el desgovern que hi ha hagut del turisme, que és el que ens hem trobat nosaltres, un turisme sense govern democràtic, això genera desequilibris que hem començat a veure a la Barceloneta, però també a altres punts de Ciutat Vella, Sagrada Família i altres zones de la ciutat cada cop més exteses, i el que cal és governar el turisme perquè sigui equilibrat i sigui sostenible, i amb això tothom sortirà guanyant, no només els veïns de la Barceloneta, sinó el conjunt de la ciutat, perquè finalment, quan hi ha un excés de pressió turística, quan hi ha massificació, el que hi ha és desplaçament de la població, però això també fa que perdi l'ànima als barris del centre històric, i finalment els turistes que venen el que volen és veure una ciutat real i una ciutat viva i conèixer la Barcelona dels veïns i les veïnes. Però què faran per ordenar tot això? Nosaltres hem començat amb unes... Clar, nosaltres ja ho vam dir, quan vam entrar al govern era el juny, i per tant ja teníem l'estiu aquí sobre i no podíem fer grans mesures que fessin grans canvis a curt termini. Aquí el que hem de fer és una intervenció seriosa, i per això el primer que hem fet és la moratòria que ja havíem anunciat en el programa, i que per això ens van votar, una moratòria de llicències, perquè ara mateix tenim
milers d'allotjaments de diferents tipologies il·legals i fora de control, aleshores una moratòria d'allotjaments turístics per poder posar ordre, per realment fer un cens exhaustiu i saber una foto del que hi ha a la ciutat i a partir d'aquí saber on es pot créixer, com es pot créixer, quins controls fan falta, i això es farà a través d'un espai de participació, que aquesta era una històrica demanda veïnal que no s'havia complert, que és la creació d'un Consell Municipal que vam aprovar en un ple extraordinari que precisament vam convocar des del diàleg amb l'oposició per poder començar des d'allà. Aleshores, crearem aquest espai de participació on tots els actors puguin aportar no només les seves denúncies o les seves demandes, sinó també la seva experiència, i aprofitem tot el coneixement que hi ha allà des del propi sector hoteler i del sector de la restauració, etc., però també escoltant els veïns i les veïnes a qui no s'ha escoltat prou en els darrers anys, i que si s'hagués escoltat a la Barceloneta i a altres veïns i veïnes que feia temps que estaven alertant, ens haguéssim estalviat molts problemes. Nosaltres hem començat amb algunes mesures d'emergència, s'han augmentat la presència d'agents cívics al carrer, s'ha llançat aquest pla també contra els allotjaments turístics il·legals, per interpel·lant els operadors que estan comercialitzant amb aquests apartaments per començar a posar ordre i aplicar la llei, perquè finalment estem parlant d'algú tan mínim com és aplicar l'actual llei catalana, i començar a posar ordre i a reorientar, per exemple, aquests apartaments turístics il·legals cap al lloguer social, que és una necessitat urgent de la ciutat. I han posat sobre la taula alguna mesura inèdita fins ara, com aquesta de condonar, per exemple, les multes com a conseqüència d'expedients incoats per ocupació de posada a lloguer d'apartaments il·legals, i a canvi, la condonació de la multa a canvi de destinar el pis a vivenda social durant uns anys. Això ja han fet una avaluació de quanta gent es podria acollir aquesta moratòria, de quan podria entrar en vigor? Doncs, això ja ho hem posat en marxa ja, i perquè la idea, ara hi ha una interpel·lació a aquells apartaments que estan actuant sense llicència perquè efectivament puguin respondre, i si no començaran els expedients sancionatoris. Aquesta mesura sobretot està pensada en petits propietaris que és probable que coneixem situacions on han pogut recórrer a l'apartament turístic il·legal per una situació puntual de necessitat. Doncs entenem que no hem de penalitzar això com a Ajuntament, que s'ha de distingir grans operadors que actuen amb fins purament especulatius a petits propietaris, que també és lògic que vulguin optar a poder beneficiar-se de la riquesa que genera el turisme. Doncs pensant sobretot en aquests petits propietaris, és una mesura amb la que tothom surt guanyant. És a dir, aquests petits propietaris en situació de necessitat, lògicament, tenen dificultats per afrontar una sanció, però tampoc poden operar il·legalment, perquè aleshores això atempta a les normes més bàsiques de convivència. No pot ser que uns paguin impostos i els altres no paguin. Es permet regularitzar i permet reorientar habitatges cap al lloguer social, que és una prioritat màxima, una urgència ara mateix a la ciutat. I senyora Colau, no troba una mica contradictori que, per exemple, els veïns surtin el dimecres a la nit a protestar a la Barceloneta i que la regidora de Ciutat Vella estigui a la manifestació quan hauria de ser potser ella la que aporti solucions, no? No, nosaltres estem treballant amb solucions i la regidora de Ciutat Vella, la primera que no ha fet vacances, i el que fa la regidora de Ciutat Vella és fer el que crec que hauria de ser normal en política, que és estar a peu de carrer parlant amb els veïns i les veïnes que tenen més dificultats. Però una manifestació que reivindica... Bueno, si hi ha una manifestació és perquè hi ha unes reivindicacions i, per tant, el que ha de fer un polític és donar la cara, estar a peu de carrer, parlar amb els veïns i veïnes, explicar el que s'està fent, explicar el que es vol fer a mig i llarg termini i escoltar directament la realitat. El que no ha de fer un polític, que jo crec que és que malauradament ens han acostumat en les darreres dècades, és que s'amaguin al darrere de parets molt gruixudes i que siguin inaccessibles. Jo crec que precisament la regidora ha estat exemplar perquè el primer que ha fet és impulsar mesures urgents a Ciutat Vella, però al mateix temps seguir a peu de carrer parlant amb els veïns i les veïnes en lloc de marxar de vacances o d'amagar-se. Queda clar. Vostè fa poc es va reunir per primer cop amb el president Artur Mas, va ser una reunió cordial, jo diria que hi va haver feeling fins i tot polític, perquè van desencallar temes importants, van encarrilar el tema del deute, el tema... A veure, és evident que tenim diferències polítiques molt importants, però també tenim un rol institucional i aleshores, evidentment, jo entenc que el president Mas, en tant que president de la Generalitat, i jo com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, i que per tant ja no sóc una candidata d'una candidatura, sinó que he de ser l'alcaldessa de tots els veïns i veïnes, tots dos ens hem d'esforçar per tractar temes cabdals de la ciutat de Barcelona. Amb aquest bon resultat de la reunió volia el president Mas garantir-se la pau, entre cometes, per la manifestació de la Via Lliure de la Meridiana? I la complicitat de l'alcaldessa i de l'Ajuntament? En absolut no va sortir el tema de la manifestació a la conversa. I a més la manifestació en si mateix no ha de ser cap problema amb la Generalitat, en absolut.
no? La Diada de Catalunya ha sigut sempre una festa àmplia, massiva, compartida des de la diversitat ideològica, des de la pluralitat, compartida per la majoria de la població, no? I Barcelona, com a capital de Catalunya, doncs, està encantada de participar activament i, de fet, tindrem també una agenda pròpia, no? en els actes de l'11 de setembre. Vostè hi anirà a aquesta manifestació? Bueno, sí, hem d'acabar de parlar amb les entitats organitzadores. Jo entenc que ha de tenir una presència institucional, no? Perquè és la Diada de Catalunya i Barcelona és la capital de Catalunya. Jo sóc l'alcaldessa i, per tant, d'alguna manera hi ha d'haver una presència institucional. L'11 de setembre és una festa reivindicativa per les llibertats del poble de Catalunya, on, especialment en els darrers anys, no, s'ha expressat massivament el que crec que és una cosa àmpliament compartida des de la pluralitat, no? Un desig de que efectivament hi hagi més i millor democràcia, que es compleixi el dret a decidir, que el poble de Catalunya pugui realitzar el seu dret, no? A decidir lliurement el seu futur, i des d'aquesta pluralitat jo crec que també per tant, la veurem a la Meridiana. Haurem de veure com es concreta la presència institucional, que això encara hem de parlar, està pendent que parlem les entitats impulsores de la manifestació, que ja han dit que garantiran, no? Que no es polititzi, perquè clar, al ser tan proper aquest 11 de setembre amb les eleccions, doncs hi havia els riscos, no? de que es polititzés excessivament, i jo crec que mantenir aquest caràcter ampli i plural de la Diada és molt important per tothom, no? I en aquest sentit la meva presència també ha de servir per això. Esclar, la veritat és que aquesta campanya electoral i aquestes eleccions del 27 de setembre no només marcaran un temps nou per Catalunya, sinó que segurament també per la ciutat de Barcelona, perquè vostè, tinc la impressió, ara corregirà o no, que s'ho està mirant una mica des de la barrera, perquè, esclar, governen amb una minoria l'Ajuntament de Barcelona i vostè sempre ha expressat el desig d'ampliar aquesta minoria, bé sigui amb Esquerra, que a les pròximes eleccions formarà part de la candidatura Junts pel Sí, o bé sigui amb el PSC o amb tots dos. Com tenim aquesta situació? Aquesta mateixa setmana el primer secretari del PSC, Miquel Iceta, es mostrava disposat a assumir nous àmbits de poder i parlava concretament de l'Ajuntament de Barcelona. Veurem Esquerra i el PSC al govern de l'Ajuntament després del 27S o tot dependrà dels resultats? A veure, nosaltres som un govern que és fruit d'una candidatura municipalista, no? Que precisament el que fa és juntar a molta gent diversa en base a objectius comuns per la ciutat de Barcelona, no? Per fer de Barcelona una ciutat més justa i més democràtica. Aleshores, des d'aquesta pluralitat i des d'aquesta candidatura municipalista hi ha uns resultats electorals que clarament ens donen la victòria i per tant vol dir que la ciutat de Barcelona aposta per un canvi, no? Però al mateix temps per una àmplia pluralitat, no? Hi ha un consistori municipal que és més plural que mai, no? Aleshores, amb aquest mandat ciutadà, nosaltres el que hem de fer és obeir a la ciutadania. I per una banda hi ha un mandat de canvi, però també un mandat de diàleg, de molt de diàleg i de molta entesa. Aleshores, nosaltres el que hem de fer és aplicar la mateixa fórmula que vam aplicar per guanyar les eleccions, que és juntar-nos en base a programa i a objectius concrets i no a negociacions de partits, no? Aleshores, en base a això, nosaltres ja hem parlat amb les forces de la consistori. És evident que amb algunes forces hi ha molta més coincidència programàtica que amb unes altres. Fruit d'això, doncs hi ha Esquerra Republicana, el Partit Socialista, van votar a favor de la investidura, no? I també una part dels regidors de la CUP. I fruit d'això mantenim els diàlegs, igual que hem fet també per convocar el ple extraordinari que vam convocar per les primeres mesures contra la desigualtat i per crear el Consell Municipal de Turisme, i en aquesta mateixa línia nosaltres seguirem treballant des del consens i des del diàleg. Evidentment, per treballar el més establement possible en benefici de la ciutat de Barcelona, quan més estables siguin aquests acords, millor, però hauran de ser sempre en base a programa i en base a objectius. I què veu més fàcil, ara, Esquerra o el PSC? Doncs la veritat és que mantenim el diàleg obert amb tots i amb tota l'oposició, però especialment sí amb aquestes forces, i el que és veritat és que hem d'esperar que passin les eleccions del 27 de setembre, ja no tant per nosaltres, sinó diria més aviat per la resta de forces que estan molt pendents i molt volcades en les eleccions del 27 de setembre, no? I que finalment doncs, tothom està una mica esperant que passin les eleccions per poder veure ja com... Potser hi haurà alguns gestos que ja ha iniciat aquest govern, com per exemple la retirada del bust de l'anterior cap d'estat, del rei Joan Carles del Saló de Plens, o aquesta iniciativa d'Esquerra d'eliminar els símbols borbònics de la ciutat de Barcelona, amb la qual vostè ja ha dit que sintonitza, que potser espantaran una mica el PSC al final, i acabarà sent una cosa una mica difícil de... Jo crec que no hauria de... Jo crec que sobretot hem de pensar sempre en que les formacions polítiques que aconseguim representació no hem de substituir a la ciutadania, hem de ser sempre instruments, eines al servei de la ciutadania. Jo estic molt segura de que hi ha una àmplia majoria social a Barcelona que des de la pluralitat ideològica, però que sintonitza amb el fet de que cal un
un canvi i que cal una actualització, també en les formes institucionals o en el nomenclàtor, en els noms de... Però no només, diguem-ne, borbònic o antiborbònic, no és aquest el debat. Jo crec que es tracta d'actualitzar també la simbologia de la ciutat perquè sigui més coherent amb la seva pluralitat i amb les seves tradicions, perquè hi ha una sobrerepresentació monàrquica, però hi ha una infrarrepresentació republicana, que és una tradició importantíssima de la ciutat, de la tradició veïnal, de les dones, per exemple. Caldria feminitzar també el nomenclàtor, perquè tenim a dones emblemàtiques de Barcelona i de Catalunya que no tenen cap representació enlloc a les institucions ni tampoc als noms dels carrers. O sigui que jo crec que és un debat democràtic que hauria de ser normal i que no hauria d'espantar ningú, absolutament a ningú, i que nosaltres, precisament, des d'aquesta voluntat de diàleg, el nostre comissionat de memòria històrica, el Xavier Domènech, un historiador perfectament competent, el que ha començat a fer és un estudi de quina és la situació actual, perquè veiem que hi ha una sobrerepresentació monàrquica, i fer un estudi per veure com es podria actualitzar això, i això, evidentment, es farà des del diàleg amb totes les forces de l'oposició. O sigui, com si vostès ja tenen sobre la taula un requeriment de la delegació del govern espanyol que han de posar la foto del rei Felip VI al Saló de Plens. La posaran? Doncs miri, no sé, ja ho estudiarem. De totes maneres, entenem que no deu tenir cap pressa la delegació del govern perquè durant tot un any no estava l'actual monarca present en el ple i la delegació del govern no va tenir cap urgència en aquest sentit ni va expressar cap preocupació. Aleshores, no entenem si pel fet d'actualitzar amb la normativa actual el que vam fer és que el bust de qui ja no era monarca des de feia un any, doncs vam complir amb la normativa retirant aquest bust, que no tenia sentit que estigués presidint el ple municipal. I, en tot cas, això, des de la normalitat democràtica i des del diàleg, el que farem serà estudiar com actualitzem la simbologia de l'Ajuntament i de la ciutat de Barcelona, i en aquest sentit no crec que ningú s'hagi de preocupar. Alcaldessa, no tenim més temps, malauradament. M'hagués agradat també parlar d'infraestructures, perquè l'1 de setembre vostè va a Madrid a entrevistar-se amb la ministra Ana Pastor. N'hi ha moltes, d'importants, dependents per la ciutat. Que no poden esperar més. Així, amb un titular, podria dir-me què li presentarà la ministra com a prioritari per Barcelona? Per prioritari com a Barcelona el que ja tenim la gran ferida de la Sagrera, i en concret la Sagrera, però hi ha l'estació de Sant Andreu, que està tot fet, està el projecte fet, està el pressupost tot acordat, i només perquè Adif no diu res, no licita, tenim allà un munt de carrers tallats i un munt de problemes pels barris que es podrien resoldre si s'iniciessin les obres. Aleshores, no s'entén aquesta deixadesa per part de l'Estat, i el que exigim és que efectivament immediatament s'activi això, però també els accessos ferroviaris al port, el tema de Rodalies. Exacte, i que estan compromesos des de fa molt de temps i que realment és una ofensa i una vergonya aquesta deixadesa per part de l'Estat respecte a la ciutat de Barcelona. En aquest sentit hem seguit també les seves intervencions i les seves valoracions crítiques amb les inversions que preveuen els pressupostos de l'Estat per l'any que ve pel que fa a Barcelona. Francament ridículs, o sigui que estiguem parlant de que pensi que la Sagrera estan pendents més de 550 milions d'euros i en aquests pressupostos que van ja enredarits amb aquesta qüestió només estan previstos 35 milions. Això és ridícul i francament no s'entén. Alcaldessa Ada Colau, ha estat un plaer tenir-la aquí. Que acabi de tenir un bon estiu, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Fins ara.